Ens trobem al jaciment arqueològic de la Font de la Canya, a Avinyonet del Penedès. Estem realitzant excavacions arqueològiques i concretament estem excavant ara mateix un petit recinte, un petit habitacle, i la nostra sorpresa ha estat que retallant un del nivell d'ús de paviment d'aquest recinte hem trobat una petita fossa. En el seu interior doncs, ha sortit una altra peça, una altra deessa de l'agricultura, la fecunditat, coneguda com Demeter o Tanit. Des de la denominació d'origen Penedès estem molt contents de la troballa que ens acaba d'anunciar el Dani, que han fet aquí la Font de la Canya. Fa anys que vam adoptar que el logo de la Deo Penedès fos la deessa Demeter que es havia trobat en el seu moment aquí a la Font de la Canya. Des de la Deo Penedès seguim col·laborant amb les excavacions i molt contents d'aquesta nova troballa.